Anem a començar, doncs, la media conversa d'avui. Quan la sents parlar, és com si escoltessis música. De fet, la musicalitat de la seva veu no passa gens desapercebuda. De fet, ella ja va néixer cantant, o pràcticament, perquè el talent que té li ve de família. La vaig conèixer per casualitat, al taller de la Ingrid Comas, al taller de pintura d'aquí, de la Casa de Cultura de Can Figueres, on ens trobem ara. I vaig pensar que la seva història era fascinant. Ella és Isabel Mas Cavaller. Isabel, encantats que estiguis amb nosaltres. Bon dia i bon dia en tots els sentits, perquè avui fa un dia esplèndid, I aleshores estic molt contenta, no?, d'estar aquí en aquest moment. A més que, també jo conec Can Figueres de fa molts anys, perquè jo ja havia vingut a classe amb la Ingrid Comas, a classe de pintura, fa una pila d'anys. I, per tant, després de jubilar-me, tornar a Can Figueres aquí va ser esplèndid. Dèiem que tens talent musical, que et dediques a la música, i això, d'alguna manera, et ve de família, no, Isabel? Doncs sí, la veritat és que hi ha tota una xarxa, no?, d'avantpassats, de família, i, a veure, per començar, ens hauríem de centrar a Vic, a la ciutat de Vic, perquè el meu pare era d'allà, i doncs dins la família, diguem que el seu avi tocava el violí, el seu pare tocava el piano, el seu pare acompanyava els pastorets en aquella època, ambientant que si sortia el dimoni, una música, que sortia l'àngel o una altra, i acompanyava el cor, perquè en els pastorets sempre es canta, no? I aleshores doncs el meu pare tenia un oncle, el mossèn Miquel Rovira, que era mestre de la capella, diguem, de la catedral de Vic. Tenia una veu molt maca, el seu oncle, i aleshores l'oncle va fundar l'Orfeó Vigatà. Amb això, doncs, que tota la família estaven vinculats a la coral, al cor, l'Orfeó Vigatà, i tots hi cantaven, i el meu pare també, en aquest sentit, ajudava a vegades a dirigir, perquè com que es canta per veus en les corals, doncs el meu pare també. I llavors ell, doncs, arrel de tenir aquest personatge a la família, es va posar a fer els seus estudis de música, de composició, i el que més endavant ell, doncs, li van demanar si podia col·laborar amb les sardanes del concurs de sardanes de Vic, que es feien que hi havia una sardana revessa que els dansaires, les colles sardanistes, havien d'endevinar. I amb això, doncs, que ell va estar 37 anys col·laborant, fent una sardana cada any, no?, que era molt complicada, perquè allò era matemàtica pura, i per tant, doncs, era molt complicat, no? Aquesta és la banda del pare, per banda del pare. I per banda de la mare, doncs, ella havia fet la carrera de piano de molt joveneta, també, amb el seu pare també cantava, també tenia la vena musical, i llavors amb dos, per banda i banda, quan vam anar a viure a Barcelona, que es van a traslladar a viure a Barcelona, es van posar a cantar la coral Sant Jordi. I d'aquí ve que, com que hi havia els grups de petits de la coral Sant Jordi, que llavors estava l'Oriol Martorell, i l'Oriol Martorell, doncs, ho traduïen totes les cançons de tota Europa, tota cançó es traduïa al català per potenciar la llengua catalana. I de petits, ben xics, jo amb 4 o 5 anys ja vaig entrar en els petits, en els corals petites, que estava a l'Esquitx, estaven les corals petites. I des de llavors que sempre vaig anar cantant de coral en coral, vaig anar passant amb els anys, fins que vaig entrar al cor Madrigal, que era dirigit per el Manel Cavero. I és clar, amb les corals cantes amb llengües diferents. I amb el Manel Cavero, doncs, és clar, ja era un altre nivell. Allò ja era un plus, un altre nivell. I és clar, allà havíem cantat, per exemple, La Passió segons Sant Mateu, i en alemany, no? Per tant, entre això i que jo vaig començar a estudiar alemany, doncs l'alemany, doncs, i l'anglès que ja el tenia, i el francès de l'escola. Clar, aleshores, un bon dia, jo, que amb 21 anys em vaig casar, el meu marit em diu: mira, que a La Vanguardia diuen que al cor d'òpera fan proves per entrar. I jo vaig a la meva mestra de cant i dic: mira, què faig? Diu: ah, presenta-t'hi. Diu: passa per Can Beethoven, busca't una partitura de mezzo-soprano, adina tu, i me la portes i la segem. I et presentes. Perquè tu, de fet, Isabel, vas entrar al cor del Liceu joveneta, amb 22 anys. Sí. Això, a veure, és una fita important,
a més, bueno, sí, tots els aspirants que suposo que devien haver-hi en aquell moment. Sí, sí, sí. I tu, com ho recordes? Doncs, esclar, jo no ho sabia, però llavors em van explicar que hi havia com 300 aspirants i em van anar a fer 30 perquè era un moment de renovació del cor. I esclar, jo, quan em van dir que m'havien agafat amb una altra companya que ens havíem trobat allà amb les proves, vam sortir saltant d'alegria per les Rambles. O sigui, saltant, oh, una alegria, perquè, esclar, era el cantar, però també era el disfressar-me. I l'estar a prop d'aquelles grans figures. Era tot, era complet per mi. I, a més, un escenari... no ho sé, era tanta riquesa per mi, no? Que va ser sublim, per mi va ser sublim. Recordes la primera obra, la meva primera òpera a la que vas participar? Doncs sí, anàvem assajant tot el repertori de tota la temporada i hi havia òperes diverses, alguna de Verdi, però jo em vaig estrenar amb el Lohengrin, que és de Wagner, i, esclar, me'n recordo del muntatge escènic, perquè, esclar, estava el Peter Hoffman en aquell moment. El Peter Hoffman, amb una veu preciosa, jove, molt guapo, i en el Lohengrin muntat, sortia muntat damunt d'un cigne blanc. I, esclar, llavors em vaig assabentar que és que ell havia estat cantant de rock. I després va ser un fantàstic i famós cantant d'òpera amb una veu preciosa. I, esclar, tant amb aquella veu i amb aquell i tot l'entorn. Esclar, les noies és que ens el miram, no, que guapo, que és el Peter Hoffman. Han estat, Isabel, des dels 22 anys fins que t'has jubilat al Liceu. Sí. Són molts anys, moltes experiències, moltes vivències, el que tu deies, en contacte amb primeres figures de l'òpera. Sí. Quin record, suposo que un record impressionant. Sí, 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 sí. Jo me'n recordo una ària que cantava la Cavaller, me'n recordo, que jo en aquell moment no estava amb el cor en escena, però la meva mare feia molt poc que havia mort, l'any 2000. I amb aquella ària jo estava emocionada des de dins i estava tan a prop, traient el cap, observant la Cavaller, que la Cavaller em va veure que jo estava plorant. Em va veure. I va ser un contacte d'aquell. No es va adonar que jo estava afectada per alguna cosa, perquè podia ser emoció només de sentir-la amb ella, però va haver-hi una moguda emocional interna que a mi em va tocar molt. Montserrat Cavaller, tu et dius Isabel Mas Cavaller, sí. És inevitable, heu coincidit amb moltes coses, heu coincidit al Liceu, les dues heu estat cantants i això compartiu cognom. La teva mare tenia alguna cosa a veure amb la Montserrat? És una pregunta que és inevitable, eh? Sí, sí, la veritat és que m'han preguntat bastantes vegades, no? I dic, no tenim... No tenim cap relació, no? Però me'n recordo una vegada que vaig anar amb la meva filla i una amigueta seva al Palau de la Música a escoltar un concert de la Cavaller. I era per Tots Sants. Bé, era l'època dels Panellets, perdó. Era l'època dels Panellets. I aleshores, una amiga meva també venia i em diu, quan sortia, perquè van voler agafar la firma de la Cavaller, no? Fins que a l'últim moment, esperant-la allà... I llavors la Cavaller la ve a buscar un taxi... I la meva amiga em diu, escolta'm, convida-la a Panellets. I aleshores jo, en aquell moment, jo no ho hauria fet mai, però aquelles coses que dius, bé, la tinc aquí, la vull saludar, ja que estic aquí, que coincidim, que ella marxava, jo esperava les nenes, i vaig la convido a un Panellet, i diu, ai, moltes gràcies. Em va agafar el Panellet. No sé què hauria fet amb el Panellet, però... És fantàstic, Isabel, la veritat és que és una història fascinant, com jo deia. I bé, doncs totes aquestes vivències que t'emportes de la teva professió, de les teves actuacions. I després, curiosament, doncs un cop jubilada, tu evidentment no pots perdre el contacte amb la música. Aleshores, el que fas, ni més ni menys, és que portar-te amb un grup de gospel, el grup de gospel de l'Amistat de Premià de Mar. Sí. Molt bé. Però què va passar? Que va venir la pandèmia. I ara, arran de la pandèmia, hi ha una iniciativa que m'encanta i que crec que val la pena que ens l'expliquis. Molt bé, molt bé, molt bé. Sí, perquè jo m'apunto al cor de gospel perquè durant 7 anys el va dirigir i el va portar un company del cor que ja s'havia jubilat, el Josep Lluís Moreno, que a més tocava la flauta travessera i acompanyava molt bé el cor de gospel amb un altre company, un altre tenor del Liceu, que acompanyava el piano. I aleshores... Això, arriba la pandèmia. I, és clar, jo havia conegut algunes persones del cor de gospel, entre elles el Roberto Arús.
El Robert Torús pujava a l'ermita de Sant Mateu amb la seva flauta, que li havia comprat un pastor a Andorra, una flauta així rústica, i diu, si vols, mira, i podem cantar alguna cosa. I van descobrir que tots dos sabien moltes cançons, moltes de l'època de l'escoltisme, dels anys 60, i ell també, una mica més gran que jo, però que també doncs, sabíem les mateixes cançons i, per tant, no en devíem d'aprendre res, perquè en teníem doncs, 40, 50. I llavors vam començar a cantar allà dalt i a dir-ho a les amistats, a compartir-ho amb amistats. Aleshores, doncs, amb la gràcia de que, esclar, com que ja coneixia gent del cor de gospel i ell també, es van començar a apuntar companys del cor de gospel. També. I això ho continueu fent, Isabel, continueu pujant a Sant Mateu sí, i cantant. Sí, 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 hem agafat una dinàmica de pujar-hi cada 15 dies. I aleshores, doncs, és molt espontani, perquè no és una coral. O sigui, allà canta qui se la sap o la va aprenent. Sí que alguna vegada fem assaig a casa per mirar que la cosa tiri més, no? Quedi més bonica quan arribem a dalt, no? I sempre hi ha gent escoltant, d'altres que diuen, va, vinga, que tu, jo dic, va, que tu també tens veu bonica, apunta't, puja't aquí, que ja t'ho aniràs aprenent. I anem engrescant a les persones a cantar, a compartir. I després també fem com una, tot és com una meditació, és un moment molt espiritual per nosaltres, no? Perquè aquestes cançons són de muntanya, són cançons espirituals, són algunes cançó de gospel, alguna en anglès, alguna italiana, però en principi són això més de muntanya i espirituals. I amb això que després fem com una mena d'improvisació que unes quantes persones, qui ho vol, s'hi va afegint, i tot això ve de que jo vaig conèixer el grup Muom, que ells fan tallers i retirs d'improvisació perquè tu coneixis la teva veu i puguis gaudir més i més cantant, improvisant amb la teva veu, no? I per això vam anar engrescant-nos a improvisar, a improvisar. Per tant, hi ha dos parts, tres parts, perquè també hi ha un moment que el Robert Orús toca la seva flauta i després ell sempre va carregat a la motxilla amb un bol d'aquells de quarts. Uh-huh. Algú, llavors, el va fent sonar i a partir d'aquesta base, doncs, anem improvisant i ens ho passem molt, molt bé. Són moments fantàstics, estem ben bé una hora i mitja i la gent surt molt relaxada, molt tonificada. Per tant, és possible que anem a fer una excursió a Sant Mateu i ens trobem amb vosaltres cantant, que seria fantàstic. Escolta'm, Isabel, ja que estem parlant del tema, què et sembla si acabem la nostra conversa d'avui i ens cantes alguna cosa de les que podem escoltar a Sant Mateu? Doncs sí, sí, a veure, he triat alguna cançoneta, per aquí porto una mica la lletra, eh? I doncs, esclar, allà a Sant Mateu, diguem que l'amo d'aquella zona, d'aquelles terres, és un senyor italià. I nosaltres cantàvem el Santa Lucia. I va coincidir que un dia va venir ell i, esclar, es va quedar molt impressionat, molt emocionat. I des de llavors, que sempre diem, esperem que vingui el Juan Carlos, o em sembla que es diu així, diu, perquè així li cantem la cançó, perquè li encanta sentir-la, no? I ara vaig a cantar un trosset del Santa Lucia. Estupendo. Eh? Tant. Molt bé. Sul mare lucido l'astro d'argento, placida l'onda, prospera il vento, venite all'agile barchetta mia, Santa Lucia, Santa Lucia. Quin privilegi, Isabel, Mas Cavaller, escoltar la teva veu. Estem encantats i moltes gràcies, moltes de veritat, per estar amb la nostra media conversa. Jo també molt encantada, m'ho he passat molt bé compartint-ho, perquè la veritat és que sí, que allò que guardem aquí dins, doncs val la pena de compartir-ho amb les persones que tenim properes, eh? I aleshores, doncs, res, jo aquí a Can Figueres seguim.